Jo per primer cop vull felicitar el govern de Convergència i Unió, perquè amb el tema dels 80 km per hora ha aparcat el populisme i sembla que entra en el rigor. Sembla que comença a entendre que entorn a una mesura com aquesta, que ha reduït la contaminació i la sinistralitat, el que cal és actuar amb criteris tècnics, sinó amb el populisme de dir que ho suprimiran encara que no hi tingui cap base. I per tant vull valorar positivament les informacions aparegudes, que el que venen a avalar és que Convergència, el govern de Convergència i Unió, el que farà és respectar una mesura que ha reduït la contaminació i la sinistralitat de les carreteres. I felicito, vull felicitar el govern de Convergència i Unió, que sembli que amb el tema dels 80 km per hora i amb la velocitat variable estigui a punt d'aparcar el populisme per actuar simplement en rigor. I crec que és una bona notícia i quan les coses es fan bé s'han de dir.